Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar a explicar el conte? Doncs ja ho sabeu. Obrirem una espelma que ens faci companyia. Ja la tenim aquí. I cridem en Perot. Vinga, Perot, va, que estàs mig adormit. Desperta't. Saludem-lo. Hola, nens i nenes. Què tal? Com esteu? Va, cantem-li la cançó? Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. Vinga, ja li he cantat la cançó i ara anem pel conte d'avui. Quina història us explicarem? Doncs mireu, el proper dia 5 de juny celebrem el Dia del Medi Ambient i per això us hem triat un conte que fa referència a aquest tema. El conte se'n diu Lota la catxalota, escrit per Roser Rimbau, il·lustrat pel col·lectiu Rosa Sardina i de l'editorial Takatuka. Aquí el tenim, Lota la catxalota. Un conte per reflexionar sobre el medi ambient. Vinga, esteu preparats? Que comença la història. Dia rere dia, onada rere onada, el mar s'anava embrutant. La Lota, la petita catxalota, estava ben intrigada. Què hi feia tot allò a casa seva? D'on havia sortit? Es preguntava cada dia. Potser el seu amic, el cranc malacú, en sabria alguna cosa, però trobar-lo li va costar molt enmig de tanta brutícia. Com que en Malacú no en sabia res de la brossa, el cranc i la catxalota van decidir explorar el mar per descobrir qui l'estava embrutant. I un dia, moltes onades més tard, van trobar un corb marí que estava en perill enredat enmig d'unes xarxes de plàstic. I així és que van decidir alliberar-lo. En saber què buscaven, el corb marí es va afegir a l'expedició. «Seguiu-me», va dir. «Per esbrinar qui contamina el mar, ens caldrà treure el cap fora de l'aigua». Dit i fet, el que van veure, però, no els va agradar gens ni mica. La Lota va tenir un cop de geni, amb la cua patatxaf. Els va aviar dues coses, la brossa i una bona dutxa d'aigua salada. Ha, els ha deixat xops a tots, va riure la Sumi, la filla del capità, que era molt espavilada. I si el vaixell tenia la resposta que buscaven, el van seguir i d'un salt, fiu, patapam, es van plantar al moll. La Sumi els va reconèixer de seguida i va córrer cap a saludar-los. En sentir la seva història, es va apuntar de seguida a l'expedició. «Espera, Lota, posa't això, que si no et disfresses de tu em faran croquetes», li va advertir la nena. La Lota, la detectivota, es va posar a punt per investigar. Guaiteu-la.
La primera cosa que van descobrir és que la brutícia del mar s'assemblava molt als envasos de terra ferma. Mireu, mireu, va cridar la Suni. Brics, llaunes, bosses i ampolles de plàstic i safates de Forespan són per tot arreu. Sí, el plàstic era per tot arreu, al menjar, a les begudes, als embolcalls, als globus i a les joguines. Com era possible tot allò? Com havien arribat els humans a aquell punt? Seguiu-me, va proposar l'ocell. Sovint, des de dalt les coses es veuen més clar. Ai, es va lamentar la Sumi. Em sembla que els humans en tant de plàstic ens hem ben embolicat. La Lota, la catxalota, va decidir passar a l'acció. Lota, què et passa? Per què parles així? Parlo en balanià. Estic fent una crida als meus companys del mar. Demano ajuda perquè els hi vull explicar el meu pla. Molt bé, va dir la Sumi. A veure de quin pla es tractarà. Tothom hi va posar el coll, fins i tot els que no en tenien. Un trobava una xancleta, el dofí va d'un pneumàtic, la tortuga una ampolla, el calamar un bastonet de les orelles, el peix espada un raspall. Mireu, mireu. I van recollir un munt de deixalles. Treballaven plegats i sense cap por. La balena ajudava la medusa i el musclo a l'estrella de mar. El tauró es mirava el pop i pensava: avui no, que tenim feina, però demà si t'enxampo se't menjo per berenar. Però no va ser així. Van treballar fort i de valent. Plegats van aconseguir la seva fita. Al mar ja no hi havia brossa. El pla de la catxalota havia funcionat. Moltes gràcies, Sumi, gràcies a vosaltres, companys. Xec, apropa't que et passivo, reia en Malacú. Satisfets, tots van poder tornar cap a casa. Els tornarem a veure, pare? Va dir la Sumi. El capità? Tant de bo, però que sigui el mar, va respondre ell. Sumi, tenim feina, l'aigua ja està neta, però ara cal netejar terra ferma. La Sumi va agafar la mà del seu pare ben fort i li va dir: Pare, després de rumiar-se una estona, i si aprenguéssim a no embrutar? El pare li va contestar: tens tota la raó, filla meva. I així és que conte contat, aquest conte de la Lota, la catxalota, ja s'ha acabat. I esperem que us hagi agradat. I per acabar aquesta història i per celebrar el dia 5 de juny, el dia del medi ambient, us volem fer una proposta, que pugueu fer a casa, una manualitat. I què podeu fer? Doncs mireu, amb un tub de paper de vàter i unes quantes tires de paper de diari podem construir aquesta estructura. Mireu, molt fàcil, un tub de paper de vàter i enganxat amb tires de paper de diari. Ja tenim l'estructura
De què serà? Tot seguit ho descobrirem. Agafem una petita ampolla de plàstic i la retallem amb unes estidores. Mireu, així com aquesta. I ajuntem les dues estructures, el paper de vàter amb les tires de paper de diari i l'ampolleta de plàstic. Aquí haurem fet uns ulls ben bonics i una boca. I què tenim? Mireu, un monstre marí que us saluda. Hola, mireu, aquí tenim el nostre monstre marí, fet amb un tub de paper de vàter, unes tires de paper de diari i una ampolla de plàstic. I aquesta és la nostra proposta per celebrar el Dia del Medi Ambient. Una proposta amb material reciclat. Us atreviu a fer el vostre monstre marí a casa? Doncs vinga, va. Esperem que us hàgiu motivat a fer una petita manualitat amb material reciclat a casa. Aquesta és la nostra proposta, que esperem que us hagi agradat. Vinga, ui, me'n descuidava, bufem l'espelma abans. Vinga, va, amb el monstre marí. Bufem a la 1, a les 2 i a les 3. Adéu-siau, cuideu-vos molt, fins aviat.